Tot un món de color. El servici de pediatria de l'Hospital General s'assembla més a un joc per a jugar, de disseny avantguardista, que a l'antesala d'una consulta d'hospital. Un ambient adaptat als xiquets, creat per artistes de l'Institut Valencià d'Art Modern, que han aconseguit integrar activitats de recreació per evitar l'impacte negatiu que exerceix sobre el xiquet un centre hospitalari. En aquestes sales s'ha tingut en compte tant la distribució dels espais com la seva decoració. El resultat, xiquets que se senten com en un joc de jocs i esperen la seva visita mèdica, realitzant tot tipus d'activitats divertides. Els xiquets van ser molt participatius a l'hora de contribuir a lo que avui en dia veiem. Els colors, els quadros que veiem així darrere, els han pintat els xiquets que venen a les nostres consultes. Varen fer un dia de portes obertes, això apoyat per la gerència de l'hospital, en què els xiquets que venien així voluntàriament, els que volgueren vindre, anaven pintant una sèrie de taulells, quadros, que després han format part de lo que avui en dia tenim de consultes externes. L'Hospital General també ha fixat la seva atenció en altra nova iniciativa, la lluita contra l'obesitat infantil. El programa d'atenció integral de l'obesitat infantil de l'Hospital General atén en aquests moments a més d'un centenar de xiquets que tenen problemes de sobrepès i obesitat. Anem a fer com un tratge a medida, anem a fer quin és el tractament que té que fer des del punt de vista de l'exercici físic i de l'alimentació. Se fa d'una manera integrada en la que treballem pediatres, fisioterapeutes, psicòlegs i enginyers que el que han fet ha sigut facilitar la innovació de les noves tecnologies dintre de la pediatria. Els enginyers han vingut a l'hospital i entre tots han desenvolupat aquest programa. Un 19% dels menors de 6 a 9 anys a Espanya són obesos i un 26% té sobrepès, segons un estudi de l'Agència Espanyola de Seguretat Alimentària i Nutrició. La intervenció personalitzada que ofereix esta unitat utilitza les últimes tecnologies per estimular els menuts en sobrepès i aconseguir una sèrie d'objectius dia a dia. Hem adelantat molt, però sense dubte el nostre objectiu és continuar adelantant per a, des de luego, donar una assistència puntera i tot incorporant les noves tecnologies com a innovació a lo que és el tractament clínic dia a dia d'una patologia altament prevalent. Per als pròxims anys, l'Hospital General té previst continuar introduint nous plans d'actuació per a que el problema del sobrepès en els xiquets valencians desaparega.